Mira, hi ha una frase xulíssima de Vicent Andrés Estelleres que diu valencians pels roses de Berenem. Esta frase és una de les primeres que ens trobarem quan vam començar a treballar en l'exposició de valencians i valencianes a Europa. Esta frase nosaltres pensem que representa un imaginari de les persones valencianes que anaven a treballar a Europa, que eren aquelles persones que anaven sobretot a França a treballar en la Verema. Però quan vam començar a ficar el cap en el projecte, descobrirem la gran diversitat d'oficis, de treballs i de països als quals anaven els valencians. I com, si la Verema estava en una part del segment migratori que representaria aquells treballs agrícoles de curta durada, temporers, allò que en francès s'anomena saisonners, en l'altra part del segment de la migració, de la biografia migratòria del País Valencià, estarien les migracions de llarga durada, estem parlant de 30-35 anys, amb contractes, sobretot en fàbriques i en indústries més voluminoses. I tot i que no estem no parlem d'un període molt remot en el temps, la veritat és que no és fàcil trobar una xifra global de migrants. No? En primer lloc perquè moltes de les persones que varen eixir ho varen fer a títol personal, amb passaport de turista, o bé per el tema de reagrupament familiar, i per tant no varen passar pels circuits oficials que regulava l'Institut Espanyol de Migració. D'aquesta manera, se parla d'un volum global de 2,5 milions de persones que varen eixir d'Espanya entre 1950 i 1973, però de les quals solament passaren per el filtre de l'Institut Espanyol d'Immigració al voltant d'un miler de persones. La qual cosa vol dir que es manegem en una ombra de dades que no és fàcil esbrinar quanta gent va eixir d'una manera o d'una altra, i menys encara si volem concretar valencians i valencianes. No tenim les dades disgregades per província. Això que estàs dient, en dades percentuals, per exemple, sabem que el 60% de les persones que anaren a treballar, per exemple, a Bèlgica, estaven fora de les dades oficials o no passaren per els filtres de la migració assistida. No? I una cosa pareguda passava en Alemanya, no? I el cas més extrem és Gran Bretanya, que s'arriba a dir que el 92% de les persones que van anar a treballar allí ho van fer al marge del circuit oficial. Nosaltres treballant des d'aquest museu i treballant des d'una perspectiva antropològica, el que sempre hem privilegiat, perquè a més tenim la certesa de que és així, és treballar des de la perspectiva, des de la mirada dels subjectes socials, és a dir, dels actors socials que viuen els fenòmens. Perquè pensem que donen una aproximació més fidel a el que ha passat, perquè ens interessa l'univers dels discursos, és a dir, com les persones han valorat aquell fet que han viscut. Respecte al context en el qual s'inscriu este moviment migratori del qual estem parlant en l'exposició, jo crec que és important destacar alguns elements clau. No? En primer lloc, el país portava des de la postguerra, des del final de la guerra, una política econòmica autàrquica, que l'únic que feia és que l'economia pràcticament no cresquera, que això creava fam, que creava pobresa, i precisament la migració era com la vàlvula a partir, gràcies a la qual molta mà d'obra ha baixat del país. Un altre element important a destacar és el fort creixement de l'Europa central i del nord, que necessitava molta mà d'obra, sobretot en l'àmbit de l'agricultura i de la indústria i dels serveis,
porque eran países que estaban creciendo fuertemente después de la Segunda Guerra Mundial y gracias a las políticas económicas expansivas que estaban portando endavant y a la ayuda del Plan Marshall de los Estados Unidos. Y también un otro elemento que en teoría habría de favorecer, pero en ese momento crucial va a provocar un efecto, una solsida muy fuerte al mercado de trabajo, va a ser el Plan de Estabilización. Va a ser un plan de l'any 59 que pretendía posar la economía española dins del contexto de la economía occidental, pero eso va a provocar en los primeros momentos una alta cifra de aturats. Y per tant va a provocar que también mucha gente viniera que així a buscarse la vida fuera del país. También hay fets molt puntuals que afecten al territorio valencià, que es la chelada del año 1956, que parece una cosa muy coyuntural, va a ser una chelada tan importante que va a chelar sobre todo estarronchers y según los investigadores, va a provocar la pérdida más grande de collita de toda la historia desde que tenemos dades. Y eso, claro, va a provocar una gran pérdida de jornals en el camp y va a hacer que la gente tenga que buscarse la vida, en cierta manera, fuera del país.